Doncs per aquesta ocasió he preparat un repertori una mica diferent. He tirat bastant de versió, em venia molt de gust de fer versions de coses que m'interessen i de diferents èpoques de la meva trajectòria musical. Llavors sí que faig temes del meu últim disc, però també faig moltes versions d'artistes que m'agraden. Per exemple, doncs el John Fogerty, el líder dels Creedence, Ben Howard, fins i tot Bon Jovi, l'època bona de Bon Jovi, anys 80, que és allò una mica allò, un homenatge a les meves arrels musicals, Ron Sexsmith, entre altres coses. El lloc on vivia, perquè bé, des de fa un any que ja no visc allà, però sí que en tinc molt bon record, era Sant Iscle de Colltort, i vaig fer aquesta traducció literal del Colltort amb el Twisted Neck, perquè moltes cançons les vaig composar allà. I llavors, sí, clar, composar-les en aquell entorn, doncs l'entorn t'influencia, vulguis o no, amb allò que fas, no? I en aquest cas amb la música, doncs jo crec que queda clar que és una cosa molt, molt orgànica. Sí, és fosc, però considero que no trist. A vegades hi ha discos que són foscos i són molt depressius i crec que aquest no és el cas. És un disc fosc, però alhora optimista, encara que sembli una contradicció. Jo penso que és com un so que vol representar aquella foscor de quan ja la deixes enrere, però que encara hi és. Diferencien moltes coses, sobretot amb el fet de que el primer treball era un recull de cançons que jo havia composat durant molts anys. Hi havia cançons que tenien potser 10 anys de diferència l'una amb l'altra, en canvi aquest els vaig composar tot en 2 anys aproximadament, per tant en un període molt més breu, i és com que aquest és més, potser més definit. L'altre era una mica més eclèctic, una mica més pop en quant al so, i crec que aquestes són potser les dues diferències més importants entre els dos. És un dels camins, però n'hi ha molts i penso que no és bo quedar-se en un sol camí. I sempre és bo allò explorar un camí i llavors intentar anar per rutes noves. I sempre hi serà, això espero, amén, mai millor dit. Sí, més no original, em fa il·lusió tocar aquí, em feia una mica de por sincerament pel tema del so, perquè hi ha aquestes ressonàncies a les capelles que no saps mai com resultaran, però jo crec que pel format que portem, el tipus de música que fem, crec que hi casarà molt bé, això espero. Doncs a mi em sembla fantàstica la iniciativa, perquè bueno, totes les iniciatives culturals, i a més que ho enfoquin en un format així cantautor, més intimista, jo trobo que és fantàstic i espero que sigui el primer de molts. Moltes gràcies. A vosaltres.
will get around me. I know my way. It's hard and steep. The beauteous fields arise before me like God's redeemed. There's angels here. I'm going there to see my mother. She said she'll meet me.